Li dono pas a continuació a Azucena Carranzo. Ella és directora general d'Ordenació i Regulació Sanitària del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Un aplaudiment, sisplau, per ella. Gràcies. Hola, bon dia. Gràcies per convidar-me. Bé, després de l'actuació del Cisco, a veure què dic jo. En primer lloc, també donar-vos les gràcies per tota aquesta època que hem passat de Covid. Sense la vostra ajuda i sense haver estat vosaltres allà no hagués estat res possible com ha estat. Hem treballat tots junts i tots molt bé. Això és un gran exemple del que podem arribar a fer a partir d'ara i que no sigui l'última vegada que participem d'aquesta manera. Moltíssimes gràcies. Doncs res, us explico. Jo ara sí soc directora general, però porto més de 25 anys de pràctica assistencial. Pràctica assistencial que ho feia en un centre de titularitat pública però de gestió privada. I us puc assegurar que en aquests 20 llargs anys cap pacient mai m'ha preguntat quina era la meva relació contractual amb l'administració. Mai. Però sí que m'han preguntat moltíssimes vegades cada dia quan trigarien en fer-li una prova o quan trigarien per fer una intervenció o quan trigarien per veure un determinat especialista. Tampoc m'ha passat mai que he enviat un pacient a fer una prova en un centre privat. Cap pacient s'ha queixat mai per acudir a un centre privat per fer-li aquesta prova o altres derivacions. Tampoc potser mai reflexionem que el sector privat està molt ficat dintre del sector públic. M'explicaré. Ja sigui per anar a la sanitat pública o a la sanitat privada, moltes vegades, fruit d'una visita, es fa una prescripció mèdica. Aquella prescripció mèdica, l'usuari, el pacient, se'n va a una oficina de farmàcia. Oficina de farmàcia que de les 3.500 que tenim a tota Catalunya no n'hi ha cap que sigui de titularitat pública. Però, en canvi, ningú nega el servei públic que dona aquella oficina de farmàcia privada. Tampoc n'hi ha conflicte amb el servei que donen allà dintre. Si tu portes una recepta finançada pel Departament de Salut, te la financen. Que no, es paga sense cap conflicte. Ningú cau, ningú parla d'externalitzar farmàcies. Què vull dir amb tot això? Doncs que realment si ens deixem d'ideologies teòriques i passem a la pràctica, a el que realment necessitem nosaltres quan podem ser també pacients i busquem el que demanem, no n'hi ha cap conflicte amb la col·laboració público-privada, cap ni un, decau tot sempre que el bé a protegir sigui el pacient i l'usuari, dintre del sistema sanitari català, públic o privat. Això sí, es parteix d'una premissa. La governança, si tenim que col·laborar, ha de ser del sector públic. I això ve donat perquè realment una mica és el que parlava la doctora Creuwinkel, és a dir, nosaltres tenim que posar una mica les regles del joc. Estic segura que en això tampoc n'hi haurà cap problema. Mai hi ha hagut cap problema amb les regles del joc que es pacten en la privada. També hi ha coses que també són curioses perquè parlem de lo públic i lo privat quan hi ha una gran part dels professionals que tenen doble personalitat, una gran part, públics i privats. Què ens fa pensar que aquell professional que pel matí fa una jornada o per la tarda en un sector públic i després passa al privat es transforma? Deixa de ser o bo o dolent, segons com es vulgui mirar? Té més coneixements o en té menys? Té més qualitat o menys qualitat professional? No té sentit. No té sentit. El que sí té sentit és donar capes de valor al nostre sistema sanitari públic que prou tensionat està. Si aquesta capa de valor l'aconseguim col·laborant en la privada, quin problema hi ha? Nosaltres des de l'administració necessitem donar comptes d'allò que gestionem. I donar comptes significa ser eficients. Això no vol dir abandonar el sector públic, això no vol dir continuar invertint-hi, això no vol dir que tot es faci a expenses de la privada, però no en compte de la privada ni a esquenes de la privada. Una altra cosa, també assegurant que els pactes que es facin en aquesta sanitat privada tinguin uns mínims de compliment de costos amb els professionals i uns mínims, i per suposat de servei, però també de professionals. No val tot a qualsevol preu per baix que aquest sigui. No val tot. I això també ho tenim que garantir des del sector públic. Res més, animar-vos a que continueu fent fòrums d'aquest tipus.
Animar-vos també a que feu molta difusió dintre del sector públic perquè puguin acudir en aquests foros. És molt important que ens coneguem entre tots, perquè és que a més tots som professionals, tots hem estudiat a les mateixes universitats, de fet conec a bastants dels que esteu aquí. Per tant, no hi ha ni pública ni privada, ni hi ha sistema sanitari català. Gràcies. Gràcies, doctora Carranzo. Àlex, torna aquí a l'escenari per cloure ja, ara sí, definitivament. Ha costat fer-lo, però al final, no, Àlex? Al final s'ha fet. Al final s'ha fet. Se'm sent? Sí. Al final s'ha fet i jo he descobert que fer un fòrum és com fer una marató. Encara que és un moment delicat amb això de marató. Fer un fòrum és com fer una marató perquè quan acabes una marató, de l'únic que no vols sentir parlar és de maratons. Acabes i no se t'ocorreria fer una marató mai més a la vida. Acabem el fòrum i jo no vull fer més fòrums, estic esgotat. Però crec que ha sortit molt bé i que d'aquí 4 dies tindrem moltes ganes que tornem a fer tot l'equip un fòrum. De fet, ja tenim un parell de temes en mente. I de fet, creiem que el farem l'any que ve. Fins ara els fòrums els fèiem cada 2 anys, però ens ha entrat el gossanillo, Joan, i em sembla que intentarem fer-los cada any. Per tant, us convido a venir l'any que ve. Convido a la gent que té capacitat de decisió a que s'emporti la llavor per intentar apropar els 2 sectors, el públic i el privat, i que no es quedi aquí dins. I abans de marxar us voldria demanar 2 aplaudiments. Un és per la Sònia, la Jèssica i la Laura, que són les companyes de quirúrgica que ens han ajudat. I l'altra, que no la veig, és per la Marta Miró, que és la nostra cap de comunicació, que és la persona sense la qual aquest fòrum no hauria existit. Està desapareguda. Estàs aquí? Et poses de peu. I ara més, moltes gràcies, Agnès, per l'ajuda professional, no com a cirurgians quan fem de periodistes. I us convido a l'any que ve, perquè espero que hi hagi any que ve. Moltes gràcies. Gràcies.